prohibit consumir alcohol en partits amb menors o en festes a escoles. Què diu la nova llei? Vale? Doncs jo crec que aquesta llei pot fer molt mal a les noves generacions perquè hi ha moltes tradicions escolars catalanes que en surten danificades, com per exemple la nostrada festa de fiesta de graduación, el baile de graduación, tan nostra, tant, molt nostra, amb la cerimònia aquella amb tots els nens vestits de jutges bonsais que tiren els birrets, això és català de tota la vida, Sí. I a més, hòstia, graduación, el mateix nom ho diu. Com et pots fotre el ponche? De què el vols fer? De biosuc? De fruites ecològiques? Clar. Collons, aquí hi ha... O sigui, què voleu? Que la primera rujada al comatir dels vostres fills sigui en un carrer fosc, lluny d'escenaris controlats o amics? Clar. Estan allà dintre, no? Què us penseu? Que el vinagre de l'amanida no porta alcohol? Carles, el vinagre porta alcohol, també. Ja, bueno, però és diferent, És diferent, Quim. Bueno, sí, és no diferent. fotis. Sí, tot és diferent. Quan interessa tot és diferent i quan no interessa tot és igual. No podran anar a missa els menors de classe de religió catòlica, perquè hi ha un tio davant de tot que està promocionant el consum de sang de Crist, que és viva alcohol, també. És veritat. Ens ho estem carregant tot, Carles, tot. Tota la raó. Tot. Tota la raó.